Bueno, doncs aquí ens trobem. Enmig de 5 campanyes. I bueno, fa molts anys que no he jugat a l'Age of Empires 2. A més, aquest és la HD Edition. I bueno, em fa il·lusió jugar-hi. I per començar doncs farem d'aquí tenim aquestes 5 campanyes que bueno, pues no sé, The Africa Kingdoms, The Conquerors, Rise of the Rajas de Tufalda, The Forgotten, The Age of Kings, The Kings, l'era del rei, de los reyes. Sí, va, fem aquest, no? Que és el... o no? O voleu... no ho sé, va. Aquí. El Conquerors, va. Vinga. Adjudicat. I què tenim? Attila el Uno, Batallas de los Conquistadores, el Cid, Moctezuma... Pues no sé. Voleu fer l'Attila el Uno o el Cid? Va, farem l'Attila. Què serà de l'Attila? El azote de Dios. A severed head on a pike seemed such a grisly. Pues vinga, anem a veure què s'ha de fer aquí i a veure si ens en sortim, perquè fa bastant que no he jugat. Per tant, veurem què passará. Attila debe asegurarse de que Bleda muere y regresa al campamento de los hunos. Solo entonces podrá su pueblo luchar contra sus enemigos. Pues vale. Me parece bien. Listas, exploradores. Bueno, aquí t'expliquen una mica tot, però a mi m'agrada més improvisar. You challenge my every decision. It is as if you seek to lead the Huns Jefe yourself. Attila el Uno. Bleda el Uno. Very well. The Iron Boar lairs near here. Let the one who kills this mighty beast lead our people. This way, Attila. Follow. Bleda will lead us to ruin. Perhaps he should not return from his boar hunt. Accidents can happen. Hem de seguir el tio aquest. Rax, brother. Ride ahead and see if you can flush the boar out. Un segon, perquè m'estic... M'estic quedant lerdo. Ui, cap aquí em sembla que no ens en sortim pas. Però per què hem de matar el porc? No, ara perquè l'he dit jo, està clar. Or would have killed me had you not intervened. Pity that none will ever learn of your loyalty. Ah, vale, el granja, vale. Archers, attack! Hòstia, però el petaran... Me'l petaran... Mata'ls a tots. Tu, i per què no m'ajuda? Seràs traïdor? Vine aquí. Sí, no ens ajuda. Jo et salvo del porc senglar i ell passa de nosaltres. Molt malament, Molt malament. Mereixes morir. Fuà, la lluita és encarnissada, Uf. Bleda is no more. When Attila returns to camp, he alone will rule the Huns. Vale. Ara puc tornar al campament i bàsicament seré el puto amo.
Saludeu a l'amo i senyor. It was an ambush. Bleda tried to kill Attila. Sóc el vostre amo i senyor. Ho, ho, ho. Corre per tot el poble. Attila, Hem de córrer per tot el poble perquè ho vegin. he will lead us to victory Perquè against vegin our qui som. enemies. Uy, uy. ¡A por él! ¿Qué teniendo objetivos? Derrota a 2 de los 3 enemigos que aún tienes. Ok. Sí, bàsicament per aquí apareixen els vermells i aquí tenim restos de l'altre. Some time ago, the Romans captured a number of Han villagers. Bleda arranged for their return, but I did not trust Bleda, and I do not trust the Romans. Vale, ens han We should seqüestrat free un. them. No bargaining. Doncs cap aquí. Tots cap aquí. We razed this Roman camp to the ground. Adéu-el. Sí, bàsicament ens han atacat. Va, veniu cap aquí. No sé molt bé exactament què s'ha de fer, ja us ho dic ara. Ah, vale, aquí n'hi ha un que va ser nou. Bueno, mentre... Veig el riu. Això deu ser, no, els romanos? Són aquests, no, els romanos, els verds. Tu espera't aquí, Attila. No vagi a ser que me'l pelin. ¡Muerte! A por el centro. Mentrestant aquí l'uno... Attila l'uno... Ah, deixa'l. Tu mira tu des d'aquí, manyac. Ens en anem aquí... Em sembla que no... Em sembla a mi que no anem pas bé, eh? Estan pillant tots.
L'estratègia no ha sigut gota bona. Atila! Pírate, nen. Pírate. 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 Que nos han dado por pulpo. Crec que hem d'evolucionar una mica. Ha sigut molt suïcida, això. Atila! Ven aquí a tu, cabanyita. Per què tenen cavalls aquí, sense cavallers? Bueno, com que hem après la lliçó... Teoria. Tu què fan aquests dos cavalls aquí? Entreu cap aquí. Ah, poder no podeu entrar. Ah, doncs així ja estàveu bé aquí. Ja vull cavalls, si no tardaré molt a arribar allà. Tot pot ser que me vinguin a atacar, per això. Tot pot ser que em vinguin a atacar. Va. Desenrolling, això. Desenrolling, desenrolling. Vinga, fes aquest. Va evolucionar això. Una mica d'allò, no? Bueno, anem avançant les tecnologies per poder tenir millors soldats, treballar el ferro. Què tenim? Què tenim? Què tenim? Ui, alimento insuficiente. Ah, veus, falta menjar. Ja ho he dit jo. En tenim algun de parat o què? Ara que t'he de menjar. Pedra, on tenim pedra? Aquí hi ha una mica de pedra, però no. Necessitem bastant de menjar, Unes quantes terres de conreu. Necessitem més terres de conreu. Estic organitzant molt malament el meu campament. Després no sabré com treure les tropes. Ja us ho dic ara.
Tu com estàs, Attila? Hombre, s'ha recuperat l'Attila. Està a tope per la batalla. Vamos, Attila. Com va? Com anem de fusta? 7,55, 110 de menjar... Aquí necessitem més mà d'obra, us ho dic ara. El que passa que com no comenci a preparar soldats, me van a dar pel pelo, perquè me'ls he carregat tots anant a lo loco. Anant a lo loco. I ara, doncs mira. Pagaré les conseqüències, ja ho veureu. Ja ho estic veient. Un, dos, tres, quatre, cinc. I en farem un altre 6. Això ho faig perquè així quan se'ls hi putrefacti el camp ja ja els en sortirà un altre, tornant a plantar. Vale, com anem? Què me necessitem? Vinga, va. Un parell de tios més. Alimento insuficiente. Cases no em fan falta, en teoria. 125 tios. Jo crec que ja en farem prous, no? Comida. Aviam, què es necessita? Costo 25 madera, oro. 80 d'aliments només. Vale. Ah, però són d'exploració. Oro em fa falta, Oro em fa falta. I la cavalleriza no... ¿Y on hi ha or? No tengo oro. Hòstia. Hòstia, és que mira que era d'esperar, eh? És que era d'esperar. És que era d'esperar. Era d'esperar. Era d'esperar. Si és que ho he dit. Ho he dit, he anat tot loco i ara, clar, doncs me venen a atacar perquè ells ja tenen soldats. No poden amb l'1. És un super 1, perquè és l'Attila. Vine cap aquí, tu. Attila, encara te va a liar. Vale, com anem? Hi ha algun aldeano parat? No. Dèiem de... Ah, mira, jo que deia de l'or. Està aquí l'oro. Soc lent de collons, eh? Poc aconseguirem per res així. Tu. Aquí. És a picar or, que ens en farà falta. De alimentos. Bueno.
I ara què? Què me digueu? Soldats, perquè com vinguin a saco quedarem cardats. Vale, de moment l'alimento es va fent. Potser hauríem de fer algun aldeano més. He picado al rey. No em vindrà cap, no, per aquí? Ai. Me cago en Dios. Ve amb so de pau o ve amb ganes de... $55 d'hora. 3 arquers, va, de moment. Una aldea només. I la meva pregunta és, on hi haurà més or? Perquè quan aquest se m'acabi... No sé si per aquí dalt... I aquí tinc... Ah, mira, aquí n'hi ha. Aquí n'hi ha, però... Me van anar pel pelo, saps? Me'n vaig aquest d'aquí, a tomar pel culo. Ja que estic al costat de casa meva. Algun aldeano inactiu? No. Fer un altre aldeano. Pedra sembla que no ens en demanen. Tres arquers més. Vinga, va. Com anem? Jo faria una mica més d'aliment, perquè l'aliment bàsicament va... és necessària. No fotis que... Ah, vale. Fes-ho aquí, tu, que...
Enviarem uns quants aquí. Facin càrrecs d'aquests. Que no ho he entès de mantener la posició. Uy, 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 uy. Me cago en Dios. Que no para la fiesta, ¿eh? Doncs farem sortir els soldats directament en aquí. Així ja no els he de portar ni fins allà. Aquests que es quedin aquí per controlar la zona. Tu, Attila, amaga't. És important que sobrevisquis. Algun aldeano farà hito? No. Bueno. Jo faria 3 aldeanos més per produir una mica més, perquè estem anant molt lentos i nos van a dar pel pelo. I hem de derrotar 2, eh? Això saber tu com estaran els altres ja. Haurem de començar a estudiar coses, no? Poder que comencem a estudiar coses. Més camps, més camps. Más comida. Tu, i aquests no els hi hauríem d'enviar algú? Has de picar aquí, tu. Sous molts. Sous molt picant aquí i us feu nosa i no produïu bé. Tots picant, tots produint, l'or va pujant, el menjar també, la fusta també. Jo la meva pregunta és, per poder anar més ràpid, anem. Suposo que durem pujada alimento insuficiente. Va, desrotllarem la carretilla. Sí, però crec que hauria de pujar de... Hem d'anar millorant-ho tot, tio.
uns quants soldadets cap allà por si les mosques no es quieren dar pal pelo. Ara estem... No! Ara. Ja ha fet la Guàrdia Urbana i després farem més gent. Que necessitem... Tu no us perdeu aquí, per anar a matar un paio. No abandoneu la vostra posició. Hi ha algun de parat? No. Ara sí, ara sí. Veus? Ja us anava a despistar aquell. Aquí a la posició. Tu m'ataca aquest. Ara. Té per acá. Tu queda't aquí per si les mosques. No abandoneu posicions. Perres. Algun inactiu? No. Com va això? Alimento. Sempre patim d'alimento, de fet. Doncs va, farem 2 més i ens anirem aquí a fer alimentos. Vinga, camps de conreu. Val fer fusta, per tant farem fusta perquè amb la fusta fem camps de conreu. Atila! Què passa, tio? Bueno, no va mal l'assumpte de moment. Això parece, Té, anem a fer un camp aquí, tu també. Necessitem més menjar. Com van aquests? Sí, aquests poden anar picant, Jo el que no sé si aprofitaria anar a d'allò, saps? He d'estar bastant segur. De fet necessitem or. Tema soldaditos. I amb la fusta anem fent camps de conreu que podem fer menjar. Tenim aquí a la gent pillada, però bueno. Ui, aquests tenen unes ganes. Tenen unes ganes de liar-se a porrasso. Que pa què? Tu vine cap aquí a buscar or abans que ens cardin aquesta. De fet aquí no van enlloc, no? Tu. Veniu cap aquí, no sigueu garulos perquè és que deixareu la posició. Sous molt agressius, molt. Els camps de conreu pel mig, quan passen els soldats ho aixafen tot. Molt bé, bon pagès. No tinc ni puta idea. Però bueno. Què, Atila? Estàs bé aquí a la teva barraca? Tu no et desllomis, fill? Tu no et desllomis. Ai. Ai, que veuràs tu. No, per aquí perquè... Em fa el rotllo que no m'entrin per aquí... Aquests perres... Aquí hi ha ruïnes, Quedeu-vos aquí vosaltres per si les mosques.
Vosaltres. Posició enrere. Posició enrere, perquè és que us conec. És que us perdeu. Ara poder sí, no? Toma! Madera i alimentos. Això ho puc anar produint. I 5 d'aquests. Ben bé. Manteniu posició vosaltres aquí. Esteu només per controlar. Iep! Tu vine a picar pedra. I tu vine a picar or aquí, perquè aquí n'hi ha molt d'or i necessitem or. Algun inactiu? Vale. Que no s'escaquegi ningú, eh? Com tenim el reposició de camps? Posen un parell més. I el tema estudis, com anem? El tema estudis. Sí, estudia. No estudia nada. I aquí... Tio, que podríem estar talant més ràpid. Ah, bueno, espera't, i la pedra també. La mineria també. No, tio. És que... No estic. Ara la vaig agafant. Tinc una edat ja. Anava més a saco. Vale. Sembla que tot bé, no? Estic a punt d'avançar a l'edat de los castillos. Els soldaditos tots van a peu, però bueno. ¿Cómo? Ay, la mare que em va parir, si és que era d'esperar. Era d'esperar que se vayan para acá, que se vienen. Va, veniu cap aquí. I deixeu-vos de... Ara, aquests pillaran. Que t'he pillat, bacalao. Vale, i quedeu aquí vosaltres. Home, esteu tots bé, no? Ah. Hòstia. Márgame. Ara sí que se viene. Vinga, aliments. Jo no sé per què estic picant pedra amb aquest pobre desgraciat, si pedra me'n fa falta, però el que em fa falta són aliments. Ui, agafa el llauret, que el llaurat, nen, això va bé, fijo. Va, ja comença a faltar fusta, no m'estranya. Hòstia, que no. Ara em falta per aquí, em falta per allà, tot això està bé, no? Vosaltres no esteu una mica descol·locats? Jo crec ja que si els hi començo a enviar soldats, poder els hi faria mal, però bueno. Deixa, que estan aquí. Tu, raspeu d'aquí. Hi ha algun de parat o què? Que va, aquests estan aquí a tope apurant aquest ordre d'aquí perquè després no sé pas on aniré. Bueno, 1364. Tu replega. Tu replega, nen. Alimento, sí. Oro 160. Vinga, va, és important. Ah, madera, ara em falta madera. Deixeu aquest, que és un puto explorador, i no fa res. O sigui, necessitaria gent a madera. O sigui... Vinga, va, 5 tios. 5 tios a talar arbres.
Demanem de repossessions de camp... No arriba. No, ara sí, Pensis, Aliments també anem... Fusta i aliments anem justos de collons. Ara posem uns quants a talar. I ja farem més camps. Bueno. Oy, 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 oy. Se está liando, Se está liando.
t'estàs liant, tio. He badat, He badat ara. He badat. M'han telefonat, he hagut d'agafar el telèfon i he badat. Bueno. Hi ha algun de parat? Sí que n'hi ha un de parat, sí. La mare que el va parir aquest, La puta. Ui, aquests s'han escampat tots. I veuràs tu. Bueno, comencem a preparar, perquè ja us dic ara que hi haurà guerra. No perdonaré mai el que van fer els meus primers soldats. Madera insuficiente. M'he carregat tota la fusta. Menys mal que he carregat de camps abans. Vosaltres us quedareu aquí, que ja veig que els aportaré tots a la mort. Els aportaré a tots a la mort. Tio, deixeu-me estar, va. Són la una, ara és hora de parlar, no? Ara és hora de parlar, són la una... Aviat haurem d'anar a dinar, I això no arriba al seu fi. Això no arriba a la seu fi. Mira, veus ara com s'ha accelerat? Ara, home, una mica ràpid. Bo, que si no... Vinga, va. Una tacada. Això s'està... Falta... Puja més el menjar que la fusta, Ja t'hauré de... M'hauré de crear algun... Tenim un parell aquí. Tenim 3 tios més aquí. A talar fusta. Tinc ni puta idea de l'estratègia. Fijo que se'ls carreguen a tots i fracasso en l'intent. Que no pari la producció. Que no pari la producció. Que no pari la producció. Hòstia! I aquests aquí tots parats, saps? Aquests aquí tots parats, nen. Aneu cap aquí, home. Aneu a talar fusta. Clar, ara ja no tinc hora.
Ara ja no tinc or. I ara què? I ara què? I ara què? És dels blaus, o sigui... Aquest or d'aquí a mi m'interessa. Bueno, encara. The Huns have killed my son. We will spit on Attila's grave. Bueno, sembla que aquests s'han rendit ja.
Yep. Queda't aquí, matar. Vinga, va, que volem l'or aquest d'aquí. Me quedo con el caballo encima. Però així hi ha 3 enemics, no només n'hi ha 2, n'hi ha 3. Per lo que veig hi ha 3 enemics, o sigui que en teoria n'he de matar-ne 2. O sigui que matant-ne 2 em faig prou. Joder, pues no dura la roca. Pues no dura la piedra. Aquests per aquí deuen tenir... Deuen tenir la... Els blaus, veus? Els blaus deuen estar per aquí. De fet, si em paro a mirar això, jo vindria cap aquí al mig. Camí... Mira què tenim aquí. Our arrangement was with Bleda. I will not turn the captives over to Attila. You must take them by force. No ens estan veient. You would be wise to withdraw from our domain and pursue your petty conquests elsewhere, Hans. We are safe. Bueno, aquest ha sigut una mica suïcida, però que per entretenir. Quina és la plaça del poble? Això és el mercat, no? Oh! Ens els han tancat aquí, eh?
Tranquils, petits. Trapeu-vos d'aquí, vinga. Ara. Ja veuràs tu. Ja veràs tu. Aquí mateix construirem un d'allò. Ja veràs tu. Us vaig a cagar. Esto. Veniu, mis bonentes. Anem a construir-los i... Oh! Mira, mira qui hi ha aquí. Primer construireu una d'allò. Ara aquí. Ah, ja està. A plantar-se aquí, a por la puerta. Hòstia. Ja he badat. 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 Hòstia, que he badat. Hòstia, tet, que he badat. On està el... Ah, no n'hi ha cap de parat? Sí, m'agrada. Ole! Els hem matxacat a tots. Sí, senyor. Derrota 2 de los 3, pues ja ho he fet. I la tia l'ha sobreviscut. Tu no has cardat ni brot, Perro. No has cardat ni brot. Bueno, buena partida, ¿no? Espérate, no hi havia... Sí, sí, sí. Bueno, s'ha de... On hem arribat... No hi ha el de les... Celda, cena, persas, imperio, accidente... La charla... Bueno... No està nada mal.
Una partida d'una hora. I aquí tenim el final. Puntuació total 8.226, 5.164, 2.333, 7.000, collons. Els perses quasi guanyen, Militars n'han fet molts més ells, Economia, buah, m'han matxacao. Ah, no, militar és molt més jo. 3.000 contra 400, que els he aplastat. Economia no et pensis, en bleda assolellada i els perses, Déu-n'hi-do. Però bueno. I aquí no hi ha pas hagut gaire diferència amb els perses. Bona partida. Bona partida contra la màquina. El azote de Dios, la gran marxa, no. De moment, aquí ho deixarem. Gent.